èxit rotund de la primera cursa contra el càncer de Cardedeu. Centenars de persones de la vila, però també de poblacions veïnes com Granollers, Canovelles o fins i tot de Calella i Barcelona, han desafiat el fred matinal i han participat a la marxa. Doncs hem vingut per solidaritzar-nos amb els malalts i amb les famílies que pateixen aquesta malaltia, perquè l'hem viscut de molt a prop, i doncs per recolzar, bàsicament. Nosaltres venim més que res perquè jo tinc el meu germà que és per tercera vegada té càncer i bueno, s'afecta molt directament i penso que és una forma de ser solidaris i per això venim. Estem feliços d'estar aquí per poder participar. Jo, a pesar del fred que fa, es veu que farà un bon dia i gaudir una mica de la passejada i d'estar amb la gent. Primer és molt sa caminar i ens agrada, ho fem sovint amb el meu home, i jo, i ens vam assabentar d'aquesta, de l'Onco Cardedeu, i llavors també ens agrada col·laborar una mica, i bueno, ho fem per aquest motiu. El volum d'inscripcions ha superat de llarg les previsions de l'organització i passades les 9 del matí, hora d'inici de la marxa, la cua per inscriure superava els 15 minuts. La veritat és que ens hem desbordat perquè no esperàvem tindre tanta gent. Si en la primera marxa havíem calculat que bueno, com a màxim 500 persones per entre que fa fred i tot, i la veritat és que ho hem d'acabar de mirar ben bé el que quan acabem tot, però teníem unes 732 persones apuntades, o sigui, molt bé. Després de veure la bona rebuda que ha tingut la iniciativa, l'organització ja pensa en repetir la marxa l'any vinent.